El dissabte 11 de novembre, la Tèxtil Rase ha acollit les primeres jornades de Vallès Queer, la primera trobada de joves LGTBIQ+, del Vallès Oriental. La proposta es va començar a encetar a partir del Consell Comarcal i va enganxar també associacions de la zona com són la Vorera de Sant Celoni o la Paqui de Cardedeu. És important també perquè a Cardedeu a nivell municipal sí que s'ha treballat molt en aquests temes, però és com posar-nos en el mapa també a nivell comarcal. Llavors, establir aquestes jornades aquí trobo que està bé, aquestes són les primeres que es fan, però amb intenció de que es vagin repetint cada any per establir uns lligams a nivell comarcal i, bueno, com que ho han potenciat els propis joves, es faran tallers molt participatius, són unes jornades molt participatives que requerirà de molta implicació dels joves i bueno, una mica a veure com ho tiren endavant perquè són ells que han volgut també potenciar tot això. Al matí s'ha encetat amb una taula rodona sobre el món rural i les dissidències, amb Llorenç Sorli, Bru Madrenes i joves de la Paqui, que han compartit les seves experiències sent persones del col·lectiu i com han viscut les seves realitats en una comunitat sovint centralitzada. Exacte, vull dir, estem intentant lluitar una mica contra el barcelonacentrisme que diem entre nosaltres, volent que també a les ruralitats, com pot ser aquí el Vallès Oriental, puguem tenir els nostres espais de seguretat, de cures, de poder estar en definitiva entre nosaltres, entre iguals. Després d'un dinar a càrrec de totes legals, s'ha seguit la tarda amb un taller de drag queer, per donar pas a la nit amb actuacions drag i la presència de PD Remolatge.